estudiants, professors, investigadors... Bona tarda a tothom. Avui tenim el plaer de presentar-vos en primícia una notícia d'última hora. La biblioteca ha arribat a la seva fi. Des d'ara comença l'era CRAI. La Universitat Pompeu Fabra ha instaurat un centre de recursos per a l'aprenentatge i la investigació al nou campus de la comunicació de Poblenou. El CRAI és una aposta innovadora de la Pompeu Fabra cap a un nou espai on s'integren recursos materials de qualitat i professionals qualificats i polivalents. Aquest fet excepcional s'emmarca en l'adaptació de les biblioteques universitàries al nou espai europeu d'educació superior. A continuació, us mostrarem algunes de les peces que conformen la campanya de presentació per al llançament del CRAI. Totes elles informatives i de fàcil adaptabilitat i d'acord amb l'estètica del periodisme dels anys 40 i 50. I per damunt de tot, coherents amb una estratègia de comunicació que es correspon amb els principis professionals que regeixen el periodisme de l'època. El cartell consisteix en una frase en format de titular. És informatiu, simple i visualment impactant. Es basa en el llenguatge emprat pels coneguts com a paperboys, nens que en els anys 40 i 50 es dedicaven a repartir la premsa pels carrers, especialment les edicions vespertines on apareixien notícies d'última hora. El fulletó segueix la línia del cartell. El seu contingut està redactat en format de notícia i consta de titular, subtítol, entradeta, cos del text i destacats. El punt de llibre, basat en la mateixa frase, està pensat per a l'ús del personal de la biblioteca perquè marquin les dates d'entrega i devolució del material en préstec. El salvapantalles, destinat als ordinadors de tota la universitat. El bàner, a la pàgina web de la Pompeu Fabra, per a promocionar el CRAI. Des dels estudis de gravació del campus de comunicació de la Universitat Pompeu Fabra, ens acomiadem. No deixeu de sintonitzar el nostre programa informatiu. Cada tarda, a l'hora de sempre. Bona tarda i bona sort.